En aquesta pràctica dibuixarem una bandera de Finlàndia, com que sabeu a la imatge. Aquesta bandera que tenim està capturada de la Viquipèdia i és una imatge de banca de bits. Després s'ha aferrat sobre una pàgina d'Inkscape picant Ctrl V baixa, com és habitual, a l'aferrat de gràfics. Ho han fet així perquè, en aquest cas, tot i que la bandera de Finlàndia no té cap dificultat de dibuix, s'ha de mantenir estrictament les proporcions de llargada de braços i d'amplada. És a dir, la bandera de Finlàndia té un protocol, com totes les banderes, té un protocol de representació i en aquest cas no transigirem gent ni mica. La bandera ha de sortir exactament així com toca la bandera oficial de Finlàndia. Per poder-la dibuixar podríem fer dues coses: o prenim bé les mides i les mantenim, o calcam la bandera oficial com la que tenim ara representada en mapa de bits, això sí, a la pantalla. Tirarem aquest segon sistema, és a dir, calcarem la bandera oficial de Finlàndia. Per això començarem fent una capa nova més que un altre llenç de dibuix transparent sobre el qual podem dibuixar en Inkscape. En podem tenir tants com vulguem. És una tècnica molt habitual, aquesta de fer capes. Per més comoditat, el que farem serà treure el menú de capes per tenir-lo sempre a la vista. Ara tenim una sola capa, la capa 1, a la qual he aferrat un mapa de bits. No volem treballar amb el mapa de bits, sinó que crearem una capa nova, serà la capa 2. No té cap importància dir una capa 2 quan podríem posar qualsevol altra cosa. I sobre aquesta capa 2 treballarem. Com que volem calcar, avisarem que tots els objectes de la capa 2 han de ser parcialment transparents, de manera que sempre tindrem a la vista la imatge de mapa de bits que hi ha baix. A mi, a la capa 2 posarem el rectangle que marca les voreres de la bandera. Agafem seguint els rectangles, marcam el cantó rectangle que veiem per transparència de la capa 1 i estirem. Pot desenterrar, però una vegada fet, molt aproximadament és això. És un rectangle blanc amb una vorera grisa, per veure-la clara, que tenim a la capa 1. És parcialment transparent. Si no volguéssim veure la capa 2, la tenim. Si no volguéssim veure la capa 1, bastaria avisar a Inkscape que no volen veure-la i només veurien la capa 2. La capa 1 no s'ha de borrar ni res semblant, senzillament és que ha descomparegut de la vista. Ara, per pintar la creu, farem una capa nova, no perquè no se pugui fer sobre la capa 2, sinó per no destorbar de cap manera el rectangle que ja tenim dibuixat. Fem una capa nova, la direm capa 3, per ser un poc originals, i sobre la capa 3 pintarem dos rectangles que en encreuar-se faran la creu de Finlàndia. Hi ha una cosa a dir: aquests rectangles han de ser de color de cel, però de cel d'estò exacte que té la bandera de Finlàndia. Per això hem de capturar el color de la bandera de Finlàndia. Anem a la capa 1, ocultem les altres capes per no envoar-nos i en la eina de captura de color agafam el color de la capa 1. Ara tornem a mirar les altres dues capes i anem a la capa 3 per dibuixar rectangles. Tornem a agafar la eina de rectangle, marcam el primer cantó i dibuixem. El fet de la transparència capa fa que estiguem segurs que a baix hi ha el braç de la creu que volem. Per tant, farem aquesta capa mig transparent per assegurar-nos que tot queda bé. Hi ha una cosa a dir, és que el rectangle, igual que la bandera anterior, que és el rectangle que configura la bandera, té una vorera grisa que no volem de cap manera. Per tant, amb el rectangle marcat, cridem el menú de colors, control majúscules F, i diem que en el contorn no volem. La qual cosa desapareix i podem amagar el menú. Ara tenim el primer braç de la bandera en les proporcions adequades. Per fer el segon braç, una manera senzilla és marcar el primer braç, clicar-lo en control D i després canviar-li les proporcions perquè coincideixin en so del braç llarg de la creu. Fet. Ara ja podríem amagar la capa 1, no necessitem per res. A la capa 3 li donem opacitat completa, a la capa 2 li donem opacitat completa, i a la capa 3 ens queda un detall per fer, i és que aquests dos rectangles convendria que fossin un únic objecte, una única peça. Per això m'ordenem aquí, unió.
i els dos rectangles queden confegits configurant un sol objecte. Això és la imatge de la bandera de Finlàndia tal com l'he dibuixada en Inkscape.